Més d'obres d'art, les estàtues de l'Esculapi i la Dama Flàvia trobades al jaciment d'Empúries són també supervivents de la Guerra Civil. I si han arribat als nostres dies és en bona part per la tasca del director del Museu d'Arqueologia de Catalunya de l'època, Pere Bosch Gimpera, i conservadors com Josep de Calassanç Serra Ràfols, entre altres. Amb l'esclat del conflicte van recórrer el territori per evitar la destrucció del patrimoni, molt d'aquest eclesiàstic. Recordo el cas de Lluís Roviralta, quan va anar a aturar, perquè estaven cremant la Seu de Manresa. Van anar a enfrontar, diguem, els comitès antifeixistes per dir no toqueu el patrimoni, que el patrimoni és de tots. L'exposició reivindica aquesta tasca ingènia arriscada en un context que va acabar transformant l'aspecte del museu acabat de néixer en un refugi antiaeri. A més, també es va convertir en el centre de salvament del llegat arqueològic català. Hi havia bombardejos, estava a prop del port, d'això, i per tant era un lloc realment perillós. Llavors van intentar protegir al màxim les coses, o bé amb sacs d'aquest tipus o bé traient-les fora del museu. I això es va traduir a principis del 39 en l'exili de les obres cap a Ginebra, després de fer parada a Guyana, travessant la frontera en una setantena de camions. Passaven amb centenars de milers de refugiats amb els bombardejos franquistes. I després, és clar, la premsa franquista el que deia era que això ho havien destrossat tot, els rojos. La fi de la guerra va significar el retorn de les obres, però també depuracions, represàlies, algunes de 30 anys de presó, i l'oblit intencionat dels responsables d'aquesta tasca de salvaguarda històrica i científica que la van prioritzar per sobre de tot.